El Servei Civil Internacional és una organització dedicada a la pau i la justícia social a partir de la creació de projectes de voluntariat arreu del món. Des de 1982, una de les més de 40 branques que configuren la xarxa del CCI es troba a Catalunya. El Servei Civil Internacional va ser fundat per un pacifista suís. El Pierre Ceresol, després de la Primera Guerra Mundial, buscava una alternativa per no tenir més guerres, no? I ell va proposar de fer brigades internacionals amb voluntaris de diferents països per reconstruir llocs que s'havien destruït durant la guerra. Ell pensava que en lloc de fer un servei militar seria útil de fer un servei civil per fomentar una mica la pau, no? Es va desenvolupar projectes en diferents països d'Europa, però entre la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial ja tot estava una mica parat. Ja. És clar, no?, que en Europa en aquest moment no hi havia gaire possibilitat per fer alguna cosa. Però els suïssos, que sempre han estat una mica fora d'aquests conflictes internacionals, sí que han organitzat una brigada molt gran aquí a Espanya i a Catalunya durant i després de la Guerra Civil. Llavors hi havia tot un ajut humanitari organitzat per al Servei Civil Internacional enfocat aquí en ajut a mares i nens i després als refugiats que estaven en els camps de refugiats al sud de França. El Servei Civil de Catalunya fa projectes de camps internacionals de treball voluntari als quals participen cada any més de 5.000 persones de tot el món. Aquí a Catalunya, llavors, nosaltres realment el que volem fer una mica és detectar les necessitats que hi ha aquí a Catalunya per organitzar camps de treballs internacionals o projectes internacionals aquí. Llavors, des d'aquesta inquietud, nosaltres busquem activament entitats que sobretot treballen el tema de la transformació social, l'agricultura ecològica, associacions que treballen amb minories o entitats que realment intenten treballar totes aquestes problemàtiques, potser no és la paraula correcta, que volem treballar per canviar la societat. Els camps de treball que s'ofereixen hi ha molts tipus diferents, que van des de camps més especialitzats en temes de medi ambient i que llavors són en granges de permacultura o en granges ecològiques o en horts o el que sigui, altres camps que són més en projectes amb refugiats, de treball amb refugiats o treball amb criatures o treball amb jovent. Es diferencien amb diferents tipus i abarquen moltes tipologies diferents. Per dir-vos algun exemple més, n'hi ha que són més de treball de memòria històrica, de patrimoni històric, que és més de recuperació, de construcció en el territori, altres que són més de treball, més d'estudi sobre feixisme i sobre altres discursos d'ultradreta. Per ficar exemples, hi ha camps més de gènere, que és treball sobre dones que han patit violència de gènere. Llavors me'n ve un al cap, que és a Suècia, que vas en un refugi on hi ha dones que han patit violència de gènere i és fer activitats amb elles. Llavors el ventall és superampli i tot el que sigui com una organització que aposta per una altra manera d'organitzar-se col·lectivament, per nosaltres és vàlid per fer un camp de treball amb ells. Al CSI hi ha diferents tipus de camps on els voluntaris poden passar entre 10 i 30 dies fins a 12 mesos a l'estranger o a grups locals del mateix territori del voluntari. Els grups reben una formació contínua del país on els voluntaris aniran destinats, així com la vida en comunitat. El contacte amb la població local és un aspecte clau de l'èxit d'aquests camps. No sempre es traslladen a països amb problemàtiques concretes o en conflicte. També hi ha camps en països, com ara Catalunya, per treballar aspectes socials. Nosaltres no és com una ajuda assistencial que anem on fa falta, sinó que és com donar suport en projectes que ja existeixen en el territori, que per motius més personals del grup que ho està tirant endavant, com de voler donar a conèixer aquella iniciativa, s'obre el camp a voluntaris nous, però molts cops aquests voluntaris no és una ajuda directa de venim 15 dies i fem això i avançarem en tal cosa, sinó que és més una descoberta del projecte, una col·laboració en el projecte, però que aquell projecte hi serà
serà quan ells arribin i seguirà sent quan se'n vagin, no? Sinó que és una col·laboració més a nivell de transformació de cadascú, de conèixer altres projectes i altres maneres de fer. Aquí a Catalunya tenim 3 maneres, no?, de treballar-ho. Una és que tots els voluntaris o tots els participants catalans que participen en camps de treballs internacionals o projectes internacionals reben una formació abans de marxar. I dins d'aquesta formació normalment hi ha un apartat important sobre tot el tema de la interculturalitat, no? Llavors, a través d'aquesta formació volem almenys fer que la gent marxa conscient, no? I que estan conscients del procés que aniran participant. L'altre és el camp de treball mateix, no? Si participen en un camp de treball a l'estranger o els camps de treball d'aquí a Catalunya, per nosaltres és el procés d'aprenenatge més interessant de tot, no? Perquè si estàs durant 2 o 3 setmanes convivint amb gent de 10 nacionalitats diferents, treballant, no només fent coses de lleure, no? Però realment llavors és la millor manera per entendre, no?, que hi ha diferents valors, però que tot és vàlid i que podem aprendre molt de l'altre, encara que no és el mateix que nosaltres, no? I el tercer jo crec que és una mica que també dins de la nostra societat volem tenir interès, no?, per tots els temes d'interculturalitat que existeixen. Yo empecé, mi primer campo con el SSI fue en el 2008 en Palestina, en Nablus. La verdad hice 2 campos, fue muy interesante porque hice un campo de trabajo en Palestina, en la West Bank, en Nablus, y 2 semanas después, yo me quedé ahí un poco, la semana después fui a hacer un campo en Israel, en el norte de Israel. O sea, que en un mes me enteré un poco de la situación la situación cultural, política y económica del pueblo palestinese, de la población palestinese, en la West Bank i en el Estado d'Israel. Aquesta voluntària ha treballat al CSI durant molts anys. Amb el seu testimoni podem veure que la seva experiència va ser molt interessant. Aquesta li va aportar una consciència sobre problemàtiques que desconeixia, a més de donar-li una gratificació personal. El sentido general normalmente que cuando haces un trabajo conjunto con otra gente, sobre todo de otras nacionalidades, en otra nación, donde hay unos cuantos problemas que pueden ser políticos o económicos y no tienen que ser por fuerza problemas, pueden ser simplemente temas interesantes para que tú te puedas como formar. Es que lo que pasa es que sí, cada vez que vuelvo en un campo y vuelvo a mi vida normal, me siento muy rellena. O sea, es que son 2 semanas en las que te vas formando y tienes tantas experiencias que es como si hubiera sido un año de mi vida normal, ¿no? ¿Sabes? Por cuántas cosas pasan.